món dia ara fa molt temps, abans que els indis inventessin els senyals de fum, quan els conills encara tenien les orelles petites, es va presentar al castell del rei. Tant va insistir a ser rebut que el rei no va tenir cap altre remei d'atendre'l. En què et puc servir? Va preguntar el monarca del tron amb la corona ben cenyida i el sceptre a la mà. Vinc a demanar-vos, majestat, que em feu créixer. N'estic tan fat de ser tan petit. Va dir el conill molt seriós. Pensa que hi ha animals més petits que tu. Va comentar el rei. Això no és cap consol, jo vull ser més gros. Entesos. Va aconseguir el lleó, que s'estava acostumat a encara pres més idees així. Però tingues en compte que els animals grossos, a part de força, caràcter i habilitat, tenen enginy. No em fa falta ni gota d'això. D'acord, si ets capaç de portar-me una pell de tigre, una de mico i una altra de serp, estudiaré el teu cas. Casa feta, va respondre el conill, i se'n va anar fent saltirons. Va riure el rei quan el conill ja va ser fora. Però el conill, que realment era molt enginyós, d'un cop dintre del cap, va començar a pensar, i després de donar-li 1000 voltes, se li va acudir la manera d'aconseguir les pells. Aleshores, de bon matí, amb la motxilla a l'esquena va sortir del cau. I va dur el seu pla a terme. No es va parar de caminar fins que va arribar a la vora d'un riu, en una colzada on l'aigua era profunda i feia remolins. Allà es va aturar esperant amb les orelles com si fossin radars. Al cap d'una bona estona va sentir passes que s'acostaven i va aixecar el nas, tot sacseient el nas, els bigotis i el nas i els bigotis per olorar més bé. Se li van il·luminar els ulls. Un tigre va passar per allà. Oh! Es va posar a cridar el conill. Quin desastre! Quina pena! He perdut el meu tresor. Què et passa? Li va preguntar el tigre, acostant-se. Per què crides així? Què t'ha mossegat? Un cocodril? No, encara pitjor, molt pitjor. Va contestar el conill fent un gest dramàtic. Doncs digues, amic meu, t'escolto. Va dir el tigre, que es moria de curiositat. Doncs mira, explica el conill, entre llàgrimes i llàgrimes. Jo tenia un cofre ple de monedes d'or, però soc tan xoca que hi veuré que m'he caigut a l'aigua. On? Va voler saber el tigre que feia els ulls cada cop més grans. Aquí va assenyalar amb el dit el conill. I veient la intenció del tigre va afegir: però això no és tot. No? No, un company teu, un tigre com tu, se va llançar a l'aigua per recuperar-lo, però la pell, una cop mullada, li pesava tant que ja no va poder sortir i, pobret, va gemegar el conill amb llàgrimes als ulls. Va fer el tigre amb un d'astúcia i ràpidament es va treure la pell. Vas molt desabrigat.
Ves en compte que no pillis un resfredat. No et preocupis, vaig a buscar el tresor. Va respondre el tigre i es va tirar a l'aigua. Si el trobes, ja te'l pots quedar. Va dir el conill, tot plegant la pell, se la va ficar a la motxilla i va anar corrents. Ja està, un aplaudiment!